Bona tarda, sóc el Bernat Valero. Estic estudiant el doble grau que ofereix la Pompeu Fabra conjuntament amb la Universitat Anglesa King's College London. El grau es diu English Law, Spanish Law, i grau aquest vídeo perquè el juny del 2021, aquest juny passat, vaig rebre un dels premis extraordinaris de batxillerat que convoca anualment la Generalitat de Catalunya. Són uns premis completament gratuïts que donen l'oportunitat als alumnes de demostrar que un cop superat ja el batxillerat i la selectivitat, doncs estàs disposat a anar encara més lluny i a doncs, superar un examen també bastant difícil. Però bé, en el meu cas va valer la pena perquè el vaig treure i per això he d'agrair a l'escola en general i en concret al meu tutor, l'Oriol, que em van encoratjar a presentar-m'hi,